Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La Fundació Pasqual Maragall ven art a internet per finançar projectes. La Fundació Pasqual Maragall vendrà per internet obres d'artistes com el valencià Xavier Mariscal o el barceloní Frederic Amat, que han donat les peces de forma desinteressada, amb l'objectiu de recaptar fons per finançar projectes científics i d'investigació de la malaltia de l'Alzheimer. A través de la pàgina web de la Fundació es poden adquirir també obres de Sergi Aguilar, Jordi Aliguer, Lluís Blanc, Gustau Carbó, Joaquim Xanxo, Antoni Clavé, Xavier Corberó, Manel Esclusa, Ebro, Pep Fajardo, Nicole Gannum, Montse Gomis, Nobuko Kiira, Antoni Llena, Robert Llimós, Jordi Maragall, Igor Mitoraj o Josep Niebla. Altres artistes que aporten obres són Perico Pastor, Carlos Pazos, Pladevall, Humberto Rivas, Gerard Rosés, Regina Saura, Soledat Sevilla, Susana Solano, Montserrat Torres, Patricio Vélez i Mateu Vilagrassa. També s'hi podran trobar litografies i serigrafies d'artistes com Albert Ràfols, Casamada i Ramon Bigues. Els preus de les peces oscil·len entre els 120 i els 10.000 euros i el web ofereix la possibilitat d'enviar obres en forma de regal des de la mateixa pàgina de la Fundació. Així, la iniciativa agafa el relleu de l'exposició benèfica Art de Consciència que la Fundació va organitzar el 2010. La Fundació Pasqual Maragall és una entitat creada el 2008 per promoure la investigació científica en l'àmbit de l'Alzheimer i la neurodegeneració, per fomentar la implicació del sector privat en el finançament de projectes científics i per impulsar accions de sensibilització i conscienciació sobre els problemes cognitius de l'envelliment.